Si voleu conèixer o gaudir de Barcelona, el web municipal disposa d'un portal per a consultar i descarregar-se les aplicacions per a smartphone que fan referència a la ciutat. Les apps estan classificades per temàtiques com ara cultura, esports, salut o negocis. Us mostrem algunes d'aquestes aplicacions que us poden ser interessants. Barcelona Corre és un recull de 23 rutes per conèixer la ciutat mentre fem esport. A cada ruta trobarem informació sobre la distància, el tipus de sòl, el desnivell, els espais verds, fons o dificultat. Barcino 3D fa un recorregut per la ciutat romana i compara la Barcino romana amb la ciutat actual, tant en els principals punts d'interès com en el plànol de la ciutat. BCN Paisatge permet conèixer racons singulars de la ciutat, com ara parets mitgeres que han estat transformades en elements decoratius, o botigues que han conservat al llarg de dècades tot el seu caràcter i sabor originals. Memòria BCN ens proposa 10 rutes per conèixer els espais de la ciutat més significatius del període de la Segona República, la Guerra Civil, el franquisme i la transició. Aquesta és una mostra d'algunes de les més de 170 aplicacions disponibles. Us convidem a explorar aquest portal on segur que trobareu aplicacions interessants.